El Moià és més líder del grup 5 de la tercera catalana després de guanyar el segon classificat, l'Olímpic La Garriga, en un partit que va concentrar a una bona quantitat d'aficionats al camp. La primera arribada visitant es va convertir en gol. Una indecisió en defensa i uns rebots van propiciar un gol fantasma, però ben atorgat. El Moià es va abocar literalment a l'àrea visitant, però el porter vallesà va estar molt encertat. A la represa, el Moià encara va tenir més oportunitats, però el porter visitant continuava ben entonat. Finalment, Eloi Colomer va marcar amb una volea impossible d'aturar i empatava el partit. El Moià dominava l'encontre, però un error en defensa va fer que la Garriga es tornés a avançar, aprofitant que el porter estava avançat. Quedaven pocs minuts quan Gerard Mañosa va ser empès clarament dins l'àrea i era Roger Pedrós qui el transformava des dels 11 metres. Ja en el temps de descompte, de nou Roger Pedrós provocà l'esclat final amb el tercer gol. La Garriga encara va tenir una opció per empatar el partit, però finalment la victòria va ser pel líder, fent embogir els aficionats del camp.